experiència i des d'una miqueta el que ens anem trobant a comunitats terapèutiques o a pisos de reinserció. Primer de tot, volia començar agraint, agraint a les persones que atenem i no deixar-lo pel final, perquè penso que són les que ens obliguen als recursos residencials a reinventar-nos i adaptar-nos. Està clar que els últims anys ha sigut fruit de la nostra revisió tant les addiccions comportamentals com el tipus de patrons de consum de dones. I això ha fet que les comunitats hagin evolucionat des del seu inici i estiguin en aquesta evolució que agraïm a les persones que atenem, que a vegades ens posen en situacions delicades. També agrair als professionals que fan possible tot això. Jo estic avui aquí, que soc la cara visible, però ells són els que en la seva feina i en la seva flexibilitat i en la seva adaptació permeten això. Els recursos residencials no deixen de ser un recurs que per si mateix ja fa una parada de l'exposició, a vegades, de l'addicció comportamental. És a dir, aquestes persones queden aïllades del seu context natural i fan aquesta desconnexió. És un tractament que té una intensitat terapèutica important. Parlem de que a vegades diàriament a vegades tenen com 5 dinàmiques diferents que es poden anar treballant diferents qüestions de les persones que tenim. És veritat que també és un context que implica una complexitat en els casos que tenim, amb persones que ja han fet tractaments anteriors, normalment, i que és una mica una intensitat que requereix donar una resposta a vegades multifactorial a les persones que tenim. Després jo posava això de connexió, desconnexió. Sí, sí. Jo, si fa falta qualsevol cosa, ja saps. Que moltes vegades parlem d'aquests recursos com un context de desconnectar la persona del seu context natural i de tots els estímuls, però a mi m'agrada posar l'accent en que aquestes persones la veritat és que fan un treball de connexió. Es desconnecten de tot l'extern, però certament és un treball de connexió, de retirada i de treball personal que fan en els nostres recursos. La definició l'he posat així, si no la llegiré, però simplement que quan veus que la definició té a veure amb les conductes repetitives, en la pèrdua de control i en una interferència en la qualitat de vida de les persones que tenem, és veritat que això és com a professionals que venim en tota una trajectòria d'atenció a les addiccions en substàncies, et sona molt, no? Dius, aquesta és una àrea d'experiència i d'expertesa de les persones que estem treballant ja des de fa molts anys en el tema de les addiccions. Aquesta seria un avantatge i el repte té a veure amb la modificació dels objectius a assolir en el tractament. Nosaltres estem acostumats a treballar des de l'extinció i en les addiccions comportamentals, a excepció del tema del joc, moltes vegades l'objectiu no és l'abstinència, sinó és restablir una relació més saludable. I això ja marca una miqueta aquesta diferència. Posava que Etxeburua també parla dels mateixos criteris amb la diferència de la no ingesta de substàncies químiques. En els últims anys, com a característica de la nostra societat, i això és una cosa que s'ha anat incorporant en el Pla de drogues i en el Pla nacional, i també una miqueta compartir amb vosaltres que des de l'any 2019 a Fundació creem el que és el Servei d'Atenció a les Addiccions Comportamentals, que és el SAC. Aquesta manera d'intentar visibilitzar, detectar i tractar aquests patrons es fa d'una forma transversal en els diferents recursos de l'àrea, tant a comunitats terapèutiques com a pisos de reinserció, com a centres de dia i també en els serveis de tractament ambulatori, com pot ser el SAP o el SABA. Mica en mica aniré compartint amb vosaltres i després tenim temps les preguntes per acabar de completar allò que creieu que és del vostre interès. Aquesta implementació, nosaltres hem fet com una graduació en la intervenció o en la incorporació d'aquesta mirada
dintre dels nostres recursos que comencen en la sensibilització, amb la identificació de determinats patrons o mecanismes més addictius, amb la consciència de l'ús que fan totes les persones que atenem. Diguéssim que això és una cosa en persones que venen en aquest motiu de demanda d'addicció comportamental o d'addicció a substància, en la consciència de l'abús i en la consciència de dependència. Anem treballant en totes aquestes àrees. Sent els nostres objectius intervenir amb l'addicció comportamental quan aquesta apareix com a demanda inicial de tractament, quan la persona fa una demanda, per exemple, d'ingrés per la seva addicció a les compres o al joc, un abordatge en les addiccions comportamentals en relació a la comorbilitat que trobem amb les addiccions a substàncies. A vegades venen en aquesta consciència i a vegades no, però a través del projecte i de la sensibilització es aconsegueix que moltes persones comencin a revisar el tipus de relació que tenen en altres comportaments o conductes potencialment addictives i visibilitzar, en general, en la resta d'usuaris, els mecanismes addictius que estan presents en tot el pacient que nosaltres, tots els pacients que nosaltres atenem. I això es fa que els objectius siguin utilitzar diferents estratègies a fi que puguin fer un ús saludable. Treballar els factors de risc associats amb aquests comportaments, aprofundir en els treballs dels mecanismes addictius. Nosaltres, quan parlem de mecanismes addictius, parlem de tota la qüestió d'hàbits i de funcionaments. Això se'n connecta una miqueta en aquesta, si addiccions és a substància o addicció comportamental. I això és que deien que, evidentment, quan hi ha una addicció a tòxic, també és una addicció comportamental. Però en aquest cas, diguéssim que el canvi de paradigma en general en tots els pacients que atenem és que hem anat com introduint aquesta mirada que ha permès no només posar el foco en la substància, sinó també, o més aviat anar identificant tots aquests patrons o hàbits o funcionaments que, si no atenem, poden portar a una recaiguda, però que ja quan s'estan donant ja comencem a fer la nostra intervenció. I donar resposta d'aquesta manera, intentar donar resposta més aviat a l'abordatge de les addiccions comportamentals d'una forma més àmplia, més sistèmica. Al principi de poder posar en marxa tot això, és veritat que l'equip, per això al principi feia un agraïment també a les persones que estan treballant, ha requerit de l'equip també una adaptació dels programes, dels processos i de les mirades. Ha hagut una coordinació de tot aquest programa dintre del circuit. S'han fet diferents sessions amb formació específica de les addiccions comportamentals. L'equip ha anat treballant en funció també d'espais de supervisió clínica amb pacients que estaven atenent en addicció comportamental. I això ha permès anar adaptant una miqueta els protocols dels programes educatius o psicològics individualitzats que fem en cada usuari, adaptar-los a treballar també altres objectius. De la mateixa manera, s'ha generat en els centres grups específics, dintre de totes això que deia abans de les 5 dinàmiques diàries a vegades o de grups de diferent caire, s'ha incorporat a l'abordatge de les addiccions comportamentals. I això se fa en tot el grup, així o no així, una demanda específica de la mateixa. S'ha fet un grup de treball en addiccions comportamentals en referents dels diferents dispositius i serveis del circuit. Aquest grup de treball mensual és una cosa que es manté i que ens permet anar, per això es deia que és una manera de compartir, perquè encara estem en situacions d'anar donant voltes i d'anar millorant processos i d'anar adaptant la nostra mirada. Després ha hagut una adaptació en funció de la normativa, perquè, com deia abans, quan l'objectiu no és l'abstinència, sinó que és la reducció de danys, això implica que la normativa no sigui tan punitiva, sigui una normativa més de l'acompanyament
amb l'ús, l'abús del mòbil, d'internet, de la tecnologia, etc., de les compres, etc. I això ha fet que ens reinventem també aquesta manera d'intervenir i de donar resposta a les situacions de recaigudes que van plantejant els pacients en aquest sentit en relació a les addiccions mentre que estan en els nostres recursos. Incorporar la mirada de gènere, no tant perquè n'hi ha patrons diferencials també, per exemple, en el joc. És diferent el joc d'una dona que juga a un home que juga, el tipus de joc, el que n'hi ha darrere d'aquesta búsqueda o aquesta funció del joc, n'hi ha un fet diferencial, com en els homes. No és el mateix quan treballes l'addicció al sexe en un home homosexual que heterosexual, té altres connotacions. I després hem anat utilitzant instruments d'avaluació inicial, com pot ser el multi-age, o altres que ens permeten no tant, jo sempre dic que l'objectiu penso que no és tant l'avaluació, el diagnòstic, però sí que aquests instruments ens permeten com poder anar treballant, anar detectant i anant prenent consciència tant els pacients com la resta de l'equip dels funcionaments o de les pautes de comportament que tenen en determinades conductes. Això és una mica el que abans d'explicar el que estem fent ara o com estem abordant ara les addiccions comportamentals, havia un previ a la implementació de les mateixes que tenia a veure amb veure les diferències que n'hi ha en les addiccions a substàncies versus les addiccions sense substàncies, el motiu de demanda inicial, la comorbilitat que pugui existir, el tipus de relació que tenen en aquest comportament o conducta, ja sigui d'ús, abús o de dependència, i els diferents tipus d'addiccions comportamentals que ens trobem. Perquè això ens marcaria ja una definició diferent del tractament. Les diferències, la manca de substàncies tòxiques, en la qual en principi n'hi ha una menor repercussió de la salut física. Quan dic en principi, vull dir que les addiccions comportamentals també tenen repercussió en la salut física, com pot ser el còrtex prefrontal o el quiasma òptic de persones que estan moltes hores amb l'exposició a pantalles, per exemple. N'hi ha una menor incidència de polidependència, n'hi ha una menor incidència, menor percepció de risc. Això us vull dir, no en totes, però per exemple en el tema de les addiccions a les compres, ens hem trobat que inclús persones que han ingressat en aquesta demanda específica sense que hi hagi addiccions a substàncies, quan la demanda ha sigut l'addicció a les compres, n'hi ha un cert prestigi social que fa que a vegades la percepció de risc sigui menor. Hi ha una disponibilitat i comercialització bestial, és a dir, són ofertes de consum 24 hores, 365 dies, i a més amb tota, no entrarem en cada addicció comportamental, perquè això es donaria per moltes hores més i aquest no era l'objectiu d'aquest webinar, però sí que la disponibilitat que tenen persones en les notificacions contínues, etc., són una exposició molt constant als estímuls i al maneig de la relació saludable que tenen que fer. I n'hi ha inicialment una menor motivació per al tractament. Com dèiem abans, el control és l'objectiu terapèutic i el control té a veure amb la reducció dels danys i amb l'acompanyament, que a vegades requereixen molt de mesos de feina perquè aquesta persona restableixi aquesta relació. Diguéssim que aquest és el repte, anar entenent que són processos llargs i que aquí la sensació de recaiguda o de fracàs de la recaiguda o de la baixa tolerància a la frustració, si no canviem el paradigma, seria una constant molt present, no només en les persones que tenim, sinó també en l'equip. I la mirada és des d'un altre lloc, per tant,
sempre valorem els microcanvis que es puguin donar en aquest acompanyament. A vegades també l'objectiu és l'extinció, com parlàvem abans, i ens trobem en aquesta dificultat, a vegades, de canviant dinàmica de l'ús a l'abús i a la dependència. És a dir, hi ha persones que en un moment determinat restableixen una relació més saludable, però quan hi ha altres factors estressors o hi ha canvis, el que hem anat observant és que quan passen a diferents fases mentre que estan en el tractament, això també és un canvi que genera una desestabilització de la persona i que aquí normalment hi ha determinades conductes o comportaments que aparentment ja estaven en un millor manejo, però que se desestabilitzen i que ja nosaltres ens anticipem i que quan estan, per exemple, a comunitat ja els expliquem que abans de deixar pis que segurament tot això s'ho trobaran, que serà una situació de desestabilització i de tornar a identificar tots aquests mecanismes addictius i totes aquestes qüestions que tinguin a veure amb la prevenció de recaigudes en aquest sentit. El que dèiem, el nostre plantejament té a veure amb definir si és una demanda inicial o no del tractament, si hi ha comorbilitat en les addiccions a substàncies, si hi ha comorbilitat en altres trastorns, el nivell de consciència que presenta la persona i el moment de canvi en el que es troba. Està en la precontemplació, en la contemplació, etc. Tot això és parar que els defineixin els objectius i el pla d'intervenció. El que veureu o el que hem vist és que aquest abordatge és molt individualitzat i molt depenent de les circumstàncies de la persona i canviant. Quan no hi ha demanda inicial del tractament, com aquest abordatge ho fem en totes les persones que tenem, el mateix serveix per la identificació, la consciència i la sensibilització i pensem que és un treball preventiu i que això passa perquè després, quan estan en altres moments, puguin tenir present si estan fent un abús del mòbil o si estan fent un abús de la tecnologia, com tindrien que fer tots. Fem aquesta feina que jo crec que és preventiva i educativa, que tindrien que fer en la població general i aquestes persones, aunque no hagin vingut per una addicció comportamental ni la puguin identificar perquè no existeix, però sí que aquesta sensibilització. També ens passa que en aquestes persones que no n'hi ha una demanda inicial, a partir de la identificació de les mateixes, dels mateixos comportaments, poden identificar o prendre alguna de consciència de problema. De problema en relació als mecanismes addictius que es poden identificar. N'hi ha persones que et diuen, ostres, jo ja veig que això s'ho manego d'una forma abusiva o reviso la meva relació en el mòbil o en l'Instagram o en les xarxes socials. I això es pot identificar i després, com deien, quan ho incorporen, al llarg del seu tractament serveix per identificar aquests processos de recaiguda. És allò d'estar utilitzant aquest mecanisme addictiu més de la compte, etc. I a vegades el que ens passa és que la persona pren consciència i acaba treballant a nivell tant grupal com individual i acaba arribant a que ell tenia una relació amb algun comportament o hàbit que és problemàtica, amb la qual cosa fa un abús o una dependència. Aunque aquesta quedessi una mica oculta amb la demanda inicial que té a veure amb les drogues. I això s'ho trobem, per exemple, en algú que fa un ingrés per alcoholisme i després vas treballant i identifica molt més el joc o identifica el joc a les pantalles, potser un joc que no té una repercussió econòmica, que el joc que té una repercussió econòmica, potser n'hi ha altres senyals d'alarma, com són les deutes, etc. Però sí que poden prendre consciència que n'hi ha altres patrons en relació amb el joc que no havien identificat com problemàtics i a partir d'aquesta feina ho fan.
Si n'hi ha una demanda específica en addiccions comportamentals, ens podem trobar amb 3 escenaris i aquests es barregen. Ho he fet així per no fer massa lío. N'hi ha un que té a veure amb que no n'hi ha una comorbilitat en altra patologia, que l'objectiu és l'abordatge de l'addicció comportamental. En el cas del joc seria l'extinció i en el cas d'altres addiccions comportamentals, per exemple, restablir una relació o un ús saludable. Després n'hi ha una comorbilitat en addiccions en substàncies que és significativa. Quan tu repasses les diferents addiccions comportamentals, moltes d'elles et parlen d'una comorbilitat amb substàncies d'un 40-50%, ja sigui de joc, de compres, etc. Amb la qual cosa això també ens va fer plantejar que era necessari aquest abordatge perquè està molt present en les persones que estaven atenent. En aquest cas, es marquen objectius a les addiccions amb substàncies i els objectius a les addiccions sense substàncies o comportamentals. A vegades els objectius són equiparables perquè van en la línia de l'addicció, però a vegades ens trobem en que, per exemple, l'objectiu de deixar de beure està present i restablir un ús saludable en les xarxes socials és un objectiu que no persegueix l'extinció. A vegades restablir aquest ús saludable no es pot produir, o per almenys no en el temps que nosaltres fem el tractament, perquè està molt vinculat al ritual de consum. A vegades ha estat tan incorporat en el seu propi ritual que es fa molt difícil fer aquest ús saludable perquè en aquests moments suposaria una desestabilització, una recaiguda, etc. I quan se pot produir aquest restabliment d'un ús saludable, és l'objectiu a perseguir. Per una altra banda, també ens trobem comorbilitats en altres trastorns mentals i llavors serien els objectius de les addiccions comportamentals i d'altres trastorns. Moltes vegades la nostra realitat és que ens trobem en addicció en substància, en addicció sense substància i en altres trastorns mentals, ja sigui un trastorn límit de personalitat, ja sigui un trastorn de conducta alimentària, etc. Per això es deia que el recurs de comunitats terapèutiques i pisos també són recursos que els perfils que nosaltres atenem, quan jo preparava una miqueta la presentació i compartien a l'equip, em deien que són casos molt difícils. Molt aprenentatge ens comporten aquestes persones. Aspectes a tenir en compte, el que dèiem, una miqueta és el que hem anat comentant. També és veritat que tenim que trobar el límit de les addiccions comportamentals i altres trastorns psicològics. No tot té a veure amb una addicció comportamental. A vegades hi ha un trastorn del control d'impulsos i que és el que dèiem. També fer aquesta feina d'avaluació i de diferenciació d'altres qüestions que puguin estar presents. Aquest abordatge, com hem anat comentant, suposa que els programes, dintre de ser un recurs grupal i residencial, siguin programes també que puguin tenir una part individualitzada. I això inicialment generava en la resta de l'equip, del grup, generava com una sensació de en aquesta persona sou més flexibles, en mi em poseu no sé què, d'aquestes diferències. A mesura que s'ha anat incorporant aquesta mirada dintre del recurs dels professionals i que les persones usuàries també es van integrant aquesta perspectiva, ja no tenen aquesta sensació que són programes diferenciats. Ja ho tenen com incorporat i és una cosa que és vist en positiu. Aquests canvis de conducta problema és una cosa que és una constant, com dèiem abans. Aquest acompanyament és un acompanyament en l'exposició, en la revisió de l'exposició, en la revisió de la resposta, etc. El tractament està centrat en la reducció de danys, com comentàvem abans, i hi ha la perspectiva de gènere i l'abordatge familiar.
Tot aquest abordatge que nosaltres fem a les comunitats pugen les famílies i fem, la gran part de nosaltres tenim també la formació sistèmica i treballar en la família la consciència de l'addicció també és una cosa que permet que aquestes persones es puguin beneficiar i que les famílies puguin acompanyar d'una forma més adient. En qual això es fa. Aquí nombro una miqueta els diferents tipus d'addicció comportamental que ens trobem més sovint i que anem intervenint. I aquí ja passaríem a el que és la intervenció. La intervenció que nosaltres fem ho hem dividit en 4 fases. Quan ara jo aniré marcant els objectius que anem treballant a cada fase, ho he fet així o ho hem concretat així perquè sigui una manera d'exposar-lo, però està clar que si n'hi ha un objectiu a la primera fase, que és la consciència de l'addicció comportamental, aquest objectiu a vegades es treballa a lo llarg de tot el tractament. És a dir, que quan aquesta persona està a quarta fase i està a nivell ambulatori, passen situacions que ajuden a continuar treballant la consciència de l'addicció comportamental. És a dir, tots els objectius estan presents més o menys a lo llarg de tots els mesos que les persones estan ingressades, ja sigui a comunitat o a pis terapèutic. Això no vol dir que en cada fase es situa un treball específic. La primera fase en la que treballem amb ells és en la consciència de l'addicció comportamental. Se fa, com en el cas de les addiccions en substància, una elaboració de la història de vida que permet a la persona anar entenent quin ha estat també el malestar emocional que ha fet que aquesta persona gestionessi les seves dificultats, angoixes o circumstàncies, establint una relació abusiva amb algun subjecte, en algun comportament, en algun tòxic, etc. També treballem la història de l'addicció comportamental. Fem qüestionaris, treballem les escales de risc, treballem les tècniques de relaxació, fem aquest treball familiar i marquem tota aquesta qüestió que té a veure amb el control d'estímuls. Insisteixo, això té a veure tant l'autoprohibició i la limitació del temps de l'ús, si és el tema del joc, el tema de les pantalles, portar autoregistre, evitar situacions de risc, etc. Com que n'hi ha tota una part de definició d'objectius en aquest sentit. Després continuem entrant per aquests objectius que he nombrat estan al llarg dels mesos de tractament. Després, en la persona es comença a fer una planificació, s'estableixen controls sobre la conducta i se parla d'autoregistres i de la creació de nous hàbits. Parlem de que la nostra intervenció té que veure amb restablir hàbits que no són saludables per altres que siguin més saludables. L'altre dia, ara que està tan així de moda, o ara o no, però el tema de la neurociència, escoltava a una experta que parlava de la importància de restablir o substituir els hàbits, perquè l'extinció dels hàbits és una cosa que el cervell no registra. En la qual cosa, tota aquesta part d'establir nous hàbits és una cosa que comencem a treballar a comunitat, però és veritat que la part de pis terapèutic, que seria la tercera i quarta fase, o més aviat la quarta fase i el seguiment, és tota aquesta feina d'incorporar i establir nous hàbits de forma que els hàbits anteriors quedin reemplaçats. L'aprenentatge d'estratègies d'afrontament, habilitats d'autocontrol, reestructuració cognitiva, tot el tema de les percepcions distorsionades en relació al joc, en relació a les compres, etc. A l'entrenament en habilitats socials, se treballen en roleplays, el treball familiar, que és una que és una constant, les famílies pugen a comunitat setmanalment i després en la fase ambulatòria també tenen un seguiment setmanal i el treball en la regulació emocional que es fa en aquestes persones.
A la tercera fase és una fase que a comunitat comencen a fer sortides graduals del recurs, no? Això ens permet com anar identificant situacions de risc i poder-les gestionar. A vegades en les sortides és quan les famílies, per això és tan important incorporar-les des de l'inici, ens poden dir quin ús han fet de la tecnologia, tinguin o no aquesta demanda de consulta. A vegades són mecanismes que costen identificar i donar-li importància, però aquesta és la nostra búsqueda. També la persona, a partir de tenir aquestes sortides, pot identificar quin ús ha fet del mòbil, quin ús ha fet, si ha tingut ganes de jugar, si ha tingut ganes de comprar, si ha estat passejant per als carrers i ha vist les rebaixes, etc. Aquesta exposició gradual que es fa en les sortides permet aquesta desestabilització que nosaltres ja des de l'inici comentem amb ells i el treball en relació a les estratègies d'afrontament que es tenen que posar en pràctica. En aquest sentit, el treball que es fa individual i grupal en les famílies també serveix perquè persones que estan en diferents moments i diferents fases, els familiars, també es puguin anar acompanyant i donar una mica d'orientació i aquest aprenentatge compartit que es creen en aquests espais grupals familiars. I el que dèiem abans, en aquestes sortides també començar a potenciar els nous hàbits. Es revisa com les estratègies d'autocontrol les estan gestionant, la regulació emocional, els factors de risc, etc. Quan la persona ha anat assolint totes aquestes situacions, a vegades el que dèiem abans, aquesta feina fa que tenir aquesta atenció no només en la substància, sinó en altres comportaments, a vegades hi ha persones que a la fase de començar a fer sortides detectem que s'estan desestabilitzant. Llavors, des de l'equip de comunitat plantegen allargar un temps l'estada i intervenir en què aquella persona aquesta exposició gradual la pugui aturar-se, reflexionar i gestionar d'una altra manera, de com ho pugui estar fent. Això permet que quan arriben a la fase de reinserció, que és en el pis terapèutic a Barcelona, és veritat que ja n'hi ha tota una construcció prèvia, tota una identificació del seu funcionament, i això no treu que els companys que estan més en aquesta part del tractament que treballen la reinserció, és veritat que estan contínuament en l'exposició d'aquestes persones, a l'ús que fan de tot plegat. Explorar l'abstinència i la gestió de la conducta problema seria un dels objectius importants i anar identificant els diferents desestabilitzadors que van passant. Des de moure's per Barcelona, des d'anar a una entrevista, des d'apuntar-se a una activitat, etc. També és un moment en què la relació amb la família s'intensifica, perquè estan en una fase de reinserció, però també tenen més sortides cap a casa. Moltes vegades això fa que el treball familiar agafi una dimensió més en la quotidianitat. Ja no és tot el que deien que farien i tot el clar que ho tenen a la comunitat, sinó que quan baixen i estan en contacte amb els estímuls, tot això entra a desestabilitzar-se. Importantíssim anar analitzant aquestes recaigudes. Quan això s'ho incorpores, te n'adones que el pacient és el que pot anar també sent més transparent en l'ús que fa amb determinats comportaments o determinats hàbits, perquè ja entén que tot això ja n'ha de passar, perquè des de l'inici ja li hem explicat que és una cosa que té que anar compartint i revisant, per la qual també les persones que tenim ja van incorporant aquesta mirada. Després, la part ambulatòria, nosaltres la complementem amb el SAP, que és el Servei d'Atenció Psicològica, que és on se fa més tot l'abordatge més de sessions individuals i familiars, que es fa d'una forma setmanal amb ells i és tot aquest acompanyament d'aquestes conductes problemes. I un cop finalitzen aquesta fase més de seguiment,
està el SAVA. El SAVA és un servei d'acompanyament a la vida autònoma. Són professionals que es desplacen, que la persona ja està en un grau d'autonomia perquè ja ha tornat a casa o perquè ja no està a pis terapèutic, ha sortit de pis, i es fa com aquesta figura de professional que va al domicili, que fa aquest acompanyament psicoeducatiu, que fa aquesta consolidació d'aquest treball en addiccions comportamentals i de la gestió de la conducta que està fent aquesta persona. No sé com anem. Anem bé, Glòria? Vale. El que dèiem una miqueta ja ho hem anat treballant, però a l'abordatge hem anat treballant o hem anat nombrant que el treball familiar és important per nosaltres. El treball familiar és important perquè la família l'objectiu nostre és que les persones que estan en aquest context, en aquest sentit sí, de desconnexió familiar i del seu context natural, l'objectiu és la reinserció, la reincorporació a les dinàmiques i a la situació familiar. Per tant, a l'anàlisi o la feina que anem fent de la dinàmica familiar, de la identificació dels rols, de les aliances, el treball en relació als límits, el treball en relació a la culpabilitat, a vegades aquestes persones també estan en un moment més estable i permet també anar treballant en la família en relacions a situacions traumàtiques que han anat visquent. El grup de famílies és un espai de suport que continua estant vigent en aquest moment i que la família també pugui treballar com família, com aspectes de protecció, també és important que puguin anar contribuint a aquest acompanyament, diguéssim, perquè cada vegada també el professional agafa un paper més secundari i la seva context familiar natural va agafant aquest testigó. Jo crec que, Glòria, he fet una presentació d'un cas, l'he preparat, perquè pensava que tot això sona com molt teòric, intentant inclús no ficar molt de rotllo, segurament us he ficat molt de rotllo. Després teniu a la vostra disposició el Power o la gravació i podeu fer el que considereu, però vaig pensar que també estaria bé com parlar d'un cas en concret que hem anat treballant. És un cas que ha estat amb nosaltres en comunitat, en pis, i després ha estat a nivell ambulatori. És un cas que actualment, han passat 2 anys, va fer un primer ingrés que va sortir i no el va acabar, i després és veritat que també dona la possibilitat que aquestes persones, com ens coneixen, fem aquesta porta oberta de que puguin tornar en un altre moment. I en aquesta segona vegada, el 2020, va ingressar a comunitat i va finalitzar tot el tractament. Actualment és una persona que jo continuo visitant de forma ambulatòria i, a part que està força bé, ara us explicaré una miqueta com anem encara manegant totes aquestes situacions. Parlàvem d'un noi de 21 anys quan fa l'ingrés, té un trastorn per addicció a substàncies, amb cocaïna i alcohol. També presenta addicció a les xarxes socials, té una obsessió d'estar contínuament present amb tot això, en les xarxes, en els likes, en tot aquest àmbit. Després presenta una conducta d'abús en relació a les compres, té un trastorn límit de personalitat, té antecedents de trastorn de conducta alimentària i té un baix estat d'ànim i podríem parlar d'un estat depressiu. Aquesta és una de les persones que també ens ha ajudat a nosaltres a reinventar-nos, a readaptar-nos i a pensar una mica al principi com pensava ell. Té una mica de tot. En relació a les xarxes, el treball que vam fer amb ell
tenia a veure amb treballar molt aquesta, fixeu-vos que també aquesta diferència entre el jo real i jo ideal també està molt present en el trastorn de conducta alimentària, en aquesta importància de la imatge, en aquesta necessitat de construir un ideal del qual no hi arribes, a partir de les xarxes socials, tot això és el que va alimentant, i aquest ideal, en aquesta diferència del real, doncs normalment com a resposta d'aquesta distància apareix la depressió o l'addicció, com és en el cas d'aquest pacient. Hi ha una pèrdua de control de la conducta, té una obsessió, també és veritat que és un perfil de trastorn límit de personalitat, en el qual la impulsivitat està molt present, a les conductes repetitives, té una molt baixa percepció de l'autoeficàcia en les seves relacions socials, una mirada molt negativa cap a ell mateix, deixa de fer altres activitats, d'estudiar, la feina, etc. Està en un moment de reclusió, és allò d'estar desconnectat del món exterior i connectat a través de les pantalles. Presenta síndrome FOMO i amb totes aquestes conseqüències de la seva vida. Clar, per ell, quan mirem això, també ajuda a entendre que un primer tractament no pugui sostenir-ho, perquè, clar, a comunitat terapèutica fas una desconnexió de tots aquests estímuls i de tot aquest context i a vegades la persona decideix que se'n va d'alta voluntària del tractament. Es treballa els temes relacionats amb el consum, lògicament, com fem en altres pacients. El tema de la imatge, molt pendent de les fotos, esperant el like, etc. Dificultat d'acceptar les renúncies i barreres a certes aplicacions. Amb ells s'ha fet tot un treball de posar allò de restricció d'ús en el còdigo, que el posava jo, però després poden agafar un altre mòbil. Tot aquest acompanyament, jo crec que el repte ha sigut que en aquest acompanyament ell no ho visquessi com torno a tenir problemes, sempre estic igual, sinó que entenguessi que això es formava part de la seva dificultat, del seu tarannà. Necessitat d'adaptació del programa, ens vam trobar i tant ell com la família normalitzaven situacions de risc. Ell deia aquesta dificultat enorme de poder treballar el control de determinades conductes o una gestió saludable, és com... Però moltes vegades amb això apareixia com la culpa, la vergonya, etc. Ell deia, tinc problemes amb tot. No puc fer res, tinc problemes amb tot. En una autopercepció molt negativa de la seva capacitat per regular algunes conductes i un alt nivell d'impulsivitat. El primer objectiu de la intervenció va ser com poder anar a entendre com en tot i no tinc de tot. I això va ser una cosa que també en l'equip vam fer de poder identificar que no és allò d'aquest pacient que té de tot i per on comencem, són d'aquestes situacions que et poden desbordar, sinó que és com un tot, els seus mecanismes addictius que es poden reflexar amb la substància, en les compres, amb les xarxes, en l'alimentació, etc. Això jo crec que va baixar el nivell d'angoixa del pacient i també va ajudar a... És igual per on s'anessi descompensant o per on anessi apareixent el mecanisme addictiu, perquè podia aparèixer per una banda o per una altra, però l'objectiu era el mateix, el poder-ho identificar, el poder-ho treballar, el poder gestionar aquesta situació. Vam fer tota una feina en relació a la impulsivitat, dintre del que es pot per edat i per diagnòstic, però era una vessant important de la nostra feina. Habilitats socials i relacionals, aquí jo crec que tant la comunitat terapèutica com el PIS han fet tota una part
importantíssima de socialització de la persona, de trobar-se en un grup, també de treballar en el grup el que li passava, de sentir-se acceptat, de relacionar-se, etc. Jo crec que els recursos residencials permeten això, és una minisocietat que permet que també es puguin allà anar treballant dificultats relacionals que es van presentant, tant les dinàmiques com les aliances, tot aquest treball es va fer amb ell. Un treball en relació a les addiccions amb substàncies i de les addiccions comportamentals, el treball de la seva autoestima, la relació familiar, que era una relació familiar que estava molt deteriorada, també tot el treball que es va fer per restablir els vincles, la comunicació, parlar de situacions traumàtiques viscudes i no deixar de perdre de vista el tema de la conducta alimentària, que diguéssim que comunitat com altres components d'actuació estan més limitats perquè no n'hi ha mòbil, etc. No és el mateix en pis sí que ha tingut aquesta exposició, però moltes vegades se desestabilitzen per al tema alimentari. Per exemple, la comunitat, lògicament, no creieu que no els donem de menjar, que mengen, i tenen accés i es va treballant tot això. Amb ell vam treballar tota aquesta part que us explicava abans, de la consciència de la seva addicció comportamental. Ell no ho tenia tan identificat, aquests són dels casos que la demanda inicial no era de xarxes, ni del tema de les compres, però jo crec que aquí va fer tot un treball de poder-lo identificar, prendre consciència i acceptar aquesta limitació de l'ús i el bloqueig d'algunes aplicacions. Se va fer tot un treball a comunitat terapèutica en relació a la reestructuració cognitiva, als pensaments, a la identificació de situacions de risc, a com afrontar-les, a anar revisant la seva conducta i identificant els seus factors precipitants de recaiguda, tots ells molt relacionats amb el tema emocional. Ara diu la neurociència, parla que el 90% de les compres són emocionals. Jo penso, i el 90% de molts comportaments abusius en relació segurament a les xarxes també tenen a veure amb aquest component emocional. En una tercera fase, vam fer tota la part de l'exposició gradual, la reflexió i el control de la conducta, l'afrontament d'estats socials de craving, els conflictes interpersonals i emocionals, la gestió de la impulsivitat i el treball familiar. Per una altra banda, el seguiment, que fixeu-vos que parlava ara i aquesta persona està actualment en la fase de seguiment, ja està en una exposició mantinguda, està a casa seva des de fa temps, aquesta reflexió i control de l'exerció de la conducta fa que sigui una persona que pugui identificar, i, per exemple, em trucava la setmana passada i em deia ara ja les visites són molt puntuals, i em trucava la setmana passada i em deia que havia identificat que havia fet un ús abusiu de les compres i que em trucava per dir-m'ho i perquè féssim una sessió en el seu familiar de referència per parlar de tot això. I penso, són comportaments que continuen estant presents, però el nivell de com ho gestiona ell, de com truca per demanar ajuda, de com vol que fem una trobada en la família per compartir això, no té res a veure amb la persona que va iniciar un temps enrere. Llavors, aquest jo crec que és un gran canvi en el seu tractament. Jo crec que ja estaríem, no, Glòria? He preparat un altre cas, per si de cas, però jo crec que, no sé com ho veieu, però per no... Mira, és la una, vull dir, hi ha temps. Si vols fes el següent cas i després deixem torn de preguntes. Perfecte. Doncs ho fem així. Després presentava un cas que he preparat un altre cas, així una miqueta anar pensant de com ha anat aquesta intervenció
I això és una noia de 45 anys que entra a comunitat en una demanda de compres compulsives. N'hi ha un trastorn límit de personalitat, no hi ha addiccions a substàncies, no n'hi ha cap consum de cap substància i té antecedents de trastorn de conducta alimentària. Aquest ho he presentat perquè també és d'aquests casos que ens permet poder veure com aquesta persona que s'identificava en un tema de compra, quan no estava incorporat del tot, estaven començant a pensar, però no teníem tot aquest abordatge incorporat en el nostre recurs, ella deia que el seu problema no era com el de la resta, és a dir, que no s'identificava. També és veritat que el seu problema era compres compulsives i tenia un cert prestigi en relació social, però jo crec que aquesta noia, a mesura que va anar fent el tractament i vam anar treballant en nivells grupals de l'abordatge en les addiccions comportamentals, va anar entenent tant ella com la resta dels companys aquestes similituds o aquests patrons comuns que estan presents en totes les persones que presenten una dificultat en el manejo del seu comportament. Aquesta és una noia que ella vivia les compres com un símbol d'estatus socials. Quan ella ingressa a comunitat, a pesar de que ingressa amb aquest motiu de demanda i amb moltes deutes a nivell econòmic i amb moltes peripècies que havia fet a nivell familiar per mantenir o per aconseguir diners, que els pares li haguessin pagat moltes deutes, ella venia en aquest símbol i en aquest sentit de no problema a les seves addiccions a la compra. Sí que tenia molt present el sentit de la pèrdua de control. En un moment determinat se va fer inventari en la pacient del seu armari, i sortien bosses i bosses i bosses de roba amb etiquetes, i havia tingut deutes molt considerables. És veritat que com tenia una família, que això ho nombro perquè també ha sigut part de la feina que hem fet en la família. Tenia una família que liquidava totes les deutes, que això ha sigut part de la nostra intervenció. Ha estat una persona que no ha tingut problemes en la justícia, ni d'estafa, etc. Sí que és veritat que aquesta persona presentava un deteriorament significatiu en les relacions interpersonals, en les relacions familiars, amb un sentiment grandíssim de solitud i en situacions d'intents de suïcidi, en episodis d'intents de suïcidi que havien estat presents. Amb ella es treballa una miqueta en la seqüència de la compra addictiva. Amb això que dèiem d'aquesta primera fase d'identificar o de prendre consciència dels mecanismes addictius, la seqüència de la compra és un objectiu a treballar, entenent el cicle que està present, aquest cicle en el que queden atrapats o atrapades. Primer, hi ha un malestar emocional, i això que dèiem, una emoció amb caràcter negatiu, per cobrir o tapar o evadir aquest sentiment, l'expectativa de la compra, aquesta expectativa que et posa en alerta i genera ja una sensació com el que va a buscar cocaïna, l'expectativa de la compra, i un cop que s'ha fet la compra, l'existència d'aquesta sensació d'autoretrets i de culpa, etc., fins al cicle següent, en aquesta part. Amb elles es va treballar tot això. Jo crec que a la pacient li va començar a servir molt poder entendre què és el que estava passant, poder-lo analitzar i poder-lo posar fora. També vam treballar amb ella les fases de la compra. Normalment, quan hi ha un problema de compres compulsives, el que fan és directament la fase d'anticipació i preparació se la salta, sinó que directament és la compra, el qual amb ella fas tota una feina de planificar en el moment que va poder tenir sortides i començar a fer sortides, tota aquesta feina de planificar el que necessites, mirar-ho en diferents llocs, la preparació, etc.
No és una conducta que es deixi de fer, però sí que s'introdueixen aquestes fases inicials i aquesta anticipació i preparació de la compra té que ser consensuada i pactada primer en l'equip i després en un familiar de referència. Amb això de les compres també ens vam trobar una miqueta en aquest sentit en què al principi el referent era la parella, era el marit. Clar, ens vam trobar que el marit tinguessi que autoritzar o consensuar amb ella les compres, la tornava a posar en una posició, des d'una perspectiva de gènere, en una posició de el meu marit em té que donar, no donar... Bueno, vam veure que a nivell de la dinàmica de la parella i de la relació que no era el més adient. I llavors vam buscar altra persona o altre referent familiar perquè poguessi fer aquest control. Un cop estem parlant en fases ja de seguiment, però em refereixo que és com que tot això va permetent que el que anava comentant abans, com aquesta individualització del tractament i aquesta revisió i acompanyament a la persona en situacions que ens anem trobant de la seva gestió i de la gestió que fa la família i de les implicacions que té això. Una miqueta el que us he explicat, en el primer cas, el treball de consciència de l'addicció i després tot això que comentàvem una miqueta ara, de la funció de la compra, de l'avaluació dels factors de risc, la identificació dels factors de risc, després n'hi ha èpoques que es treballa com les èpoques de rebaixes, de Nadals, que són èpoques de risc per a aquesta persona, les notificacions que vas rebent en els mòbils. Vas treballant totes les situacions de risc que es poden trobar i quina estratègia d'afrontament s'estableix en la pacient. L'objectiu amb ella no és que no compressi mai més. Està clar, l'objectiu és que poguessi restablir, aprendre a comprar d'una altra forma i amb altres, en un control econòmic, etc. Per això és que comentava abans que el control econòmic van tenir que canviar el referent. També tot el tema dels pensaments irracionals i l'estructuració cognitiva. Tot el que implica comprar, la roba, el que no tinc res, que sí que tinc... Tot aquest prestigi. Ella parlava que aquesta sensació que entris a comprar i que siguin per tu, i que quan més diners et gastes en aquell moment, t'estàs sentint molt atesa per aquella persona i molt cuidada, en cada cas segurament s'activen diferents mecanismes o pensaments, etc. El control dels circuits, per on anaves, com a factors precipitants de la recaiguda, els centres comercials, determinats carrers... L'autoregulació que ella feia amb tot això, el que dèiem abans, n'hi ha una part de la compra que és una compra molt emocional també. Tot el treball que s'ha fet en la pacient al voltant de les seves emocions. El treball de l'autonomia i de la gestió econòmica amb aquests canvis de referents en el que l'objectiu final és que ella sigui la seva pròpia administradora. A més, a vegades, inclús entenent que això es pot portar una desestabilització o una recaiguda, però forma part també del treball que es té que fer amb ella. Renúncies. Era una persona que estava molt ficada en el món de la moda i també tots aquests esdeveniments que tenen que veure amb la moda, les notificacions que vas rebent per e-mail perquè fas una consulta... Tot això és un bombardeo continu que la persona tenia que anar gestionant i tenia que anar limitant, ella. En el manteniment, s'ha anat consolidant coses de què hem comentat abans, més o menys algunes d'elles. Després sí que és veritat que fèiem aquesta planificació de compres. Ella per anar a comprar tenia que planificar què era, quan valia, on ho compraria, etc. Restablint aquestes fases inicials del procés de la compra que comentàvem abans. Li vam fer que fes un inventari de roba, de què temps que necessites, etc. Després vam treballar molt amb ella a les habilitats socials. Era una persona que li costava molt comunicar-se, demanar ajuda i parlar de les seves pròpies dificultats. I vam fer tota una tasca també important al voltant de la resolució de
problemes, bueno, de conflictes. Doncs ja estaríem. No sé, per no repetir-me, no sé si ha anat molt ràpid o poc ràpid, com no tinc molt de feedback,